informació sobre el món de l'energia i consells d'estalvi d'eficiència energètica. De Som Energia. Hola, bones, soc la Sílvia, sòcia de Som Energia i voluntària del grup local del Baix Montseny. I avui us parlaré una micona del monitoratge d'energia. Fins ara, totes les persones que tenim un contracte de subministrament elèctric amb una empresa comercialitzadora, com per exemple Som Energia, a final de mes rebem una factura elèctrica en la que ens indiquen quin ha estat el nostre consum elèctric en aquest darrer mes, els famosos quilowatt-hora, i com ha estat produïda aquesta energia, que en el cas de Som Energia és energia 100% renovable. Però en cap de les factures, ni en les nostres, les de Som Energia, ni en les de les altres comercialitzadores, no se'ns indica com hem consumit aquesta electricitat. Els consumidors no podem saber quin dia de la setmana hem consumit més, o a quines hores del dia, o quan consumim els dies que estem de vacances. Per això us proposem instal·lar a casa un aparell que ens permeti monitoritzar el consum d'electricitat. Penseu que n'hi ha que fins i tot permeten disposar de diferents punts de mesura, a part del general, per saber el consum d'alguns dels nostres electrodomèstics separadament. Doncs bé, aquesta monitorització és superinteressant de fer a casa, ja que ens permetrà saber, entre d'altres, quin consum amagat hi tenim, què gasta el famós llumet vermell de la televisió teòricament apagada, quanta energia consumim de cop com a màxim a casa, en quins horaris consumim més i en quins menys, i si aquell aparell electrodomèstic consumeix tan poc com ens van dir a la botiga, o fins i tot si el petardo del marit s'ha deixat encès a la llum del garatge tota la nit. I us preguntareu, i de què ens serveix aquesta informació a part de poder saber que el nostre fill en va organitzar una de bona a casa dissabte passat a la nit mentre nosaltres érem fora? Doncs, de força més, ens pot ajudar i molt. Per exemple, escollir bé la potència que hem contractat o escollir la tarifa que millor s'adequa al nostre consum, com la tarifa nocturna, o a saber a quins endolls podríem posar un interruptor d'encesa i apagada per eliminar consums amagats. En definitiva, aquesta informació és molt útil, no només per saber quantes hores de PlayStation s'han jugat a casa cada dia, sinó també per poder estalviar electricitat i diners. Ja per últim, comentar-vos que tot i que la millor manera de fer una monitorització a casa és de forma continuada i no puntualment, només durant uns dies, està bé saber que a la cooperativa Som Energia ens organitzem en grups locals i que la majoria dels grups hem adquirit mesuradors per cedir-los als socis de la nostra zona, per tal que, de manera fàcil i econòmica, els socis puguin realitzar aquestes monitoritzacions durant uns quants dies a casa seva i puguin decidir fàcilment si poden baixar-se la potència instal·lada, detectar consums fantasmes i, si els interessa més, una tarifa normal o una de discriminació horària. Per saber quin és el grup local que teniu més a prop i trobar les seves dades de contacte, podeu consultar la web de Som Energia, www.somenergia.coop, on els trobareu a tots a la pestanya Participa. Doncs fins aquí la informació d'avui. Moltes gràcies, salut i bona energia!